parlar de la Valeria Artís, l'estimat Tísner, em treu una pila d'anys de sobre i recordo les primeres vegades que ens vam veure. Ell tornava de l'exili, en Calders ja hi era, llavors pel camí va saber que havia quedat finalista del Premi Sant Jordi amb una novel·la que es diu Les dues funcions del circ. A la que va arribar aquí es va integrar de seguida, primer ho va trobar molt negre perquè l'ambient era gris, molt gris en aquells moments que va arribar, i de mica en mica va començar a conèixer gent i li va tornar l'esperança quan va conèixer de gent jove com la Montserrat Roig, com en Terenci Moix, com una colla, en Jaume Fuster, que van ser molt amics, la Maria Antònia Oliver, el Pep Albanell, que eren gent molt jove, i això li va fer pensar que el país es recuperava d'aquella grisor en què l'havia trobat en el moment d'arribar. En Tísner puc parlar de moltes coses, però hauríem de parlar del seu caràcter. Era un caràcter, era una persona bonhomiosa, era de bona fe, era tendre, i tot això no excluïa un cert sarcasme. També tenia la seva dosi de mala bava, com es pot veure amb els acudits que havia fet ja en altres èpoques, abans de la guerra, en el Benegre, a l'esquella de la Torratxa, i que després en el Telexpress i en el Telestel també posava la punxa. Me'n recordo d'un que hi havia hagut una purga a la Xina comunista i havien liquidat un individu que es deia Lin Piao, que era una persona molt important del règim. I llavors el seu acudit del Telexpress era una mena de sampai, una embarcació d'aquelles xineses i dos xinos que parlaven, i un li deia a l'altre, deia, Lin Piao, referint-se en el polític, i l'altre li deia, com que això era en castellà, deia Lin Piao. O sigui que l'havien netejat, l'havien escombrat, però escombrat d'una manera definitiva. El nom del Tísner a mi va molt lligat amb el del Pere Calders, eren cunyats, eren amics, eren íntims, i havia explicat alguna vegada alguna anècdota d'en Calders, doncs molt emotiva. En Calders era una persona molt patidora i ell se n'hi enfumia, però s'estimaven amb molta tendresa. Jo, un dels àpats de la meva vida més memorables, no amb l'aspecte gastronòmic, sinó amb l'aspecte emotiu, és un dinar a Mallorca que vam coincidir amb alguns d'aquests que he dit abans, Jaume Fuster, la Maria Antònia Oliver, la Maria Olear, en Quim Soler, i els dos matrimonis, el Tísner amb la Lluïsa i llavors el Calders amb la seva esposa. I vam arribar allà, era un restaurant de molta categoria, tots estàvem molt escurats i vam demanar el mínim que podíem demanar. I en aquell moment en Calders va dir que aquest restaurant és molt car, i va clavar un cop de puny a la taula, va tocar el mànec de la forquilla i la forquilla va saltar. I el Tísner diu, té, diu el saltiró de la forquilla. I com que hi havia una sardana que era el saltiró de la cardina, que ara ja gairebé ningú se'n recorda, però tots ens vam posar a riure i a partir d'aquell moment va ser, em sembla, el dinar més memorable de la meva vida, perquè les dues dones els atiaven, els hi feien com allò que en diuen l'entrada de clowns, els pallassos quan entren en situació, hi ha algú que els punxa perquè vagin dient alguna de grossa. I ells van començar a explicar anècdotes de la seva vida anterior, al temps abans de la guerra i després de Mèxic, que els altres, que eren molt xerraires, no badaven boca perquè els escoltàvem extasiats. Aquestes anècdotes de la broma, els seus acudits al Benegre, recordo que n'hi havia un que ens va explicar que deia, ja et conec, amb una persona que era una mena de botifler, li deia, ja et conec, Arbeta, que et dius Les Rux, que hi ha l'acudit popular que és ja et conec, Arbeta, que et dius Marduix. Doncs ell li va clavar, en lloc de Marduix, li va posar Les Rux, que era la bèstia negra que teníem en aquells moments. Una altra anècdota divertida, a més que dona aquesta sensació de que ell se'n fotia d'ell mateix quan convenia, és que l'acabaven d'operar que havia perdut un ull i en la clínica Barraquer li va dir al metge, diu, doctor, vostè m'ha fet una operació que m'ha costat un ull de la cara. I esclar, això amb una persona que acaba de perdre un ull et dona la sensació que tenia un sentit de l'humor extraordinari. Amb en Tísner vam coincidir, jo he coincidit amb en Tísner a dos ambients diferents. En una tertúlia que fèiem a l'Hort del Rin, una colla d'escriptors,
entre els quals hi havia el Robert Saladrigues, el Terenci Simoix, el Manuel de Pedrolo, el Joaquim Amat Piniella, el Tisner, el Caldés, l'Estanyol Torres, en Maciava i encara alguns més que no me'n recordo, que aquí vam arribar a fer una amistat sòlida i molt divertida perquè ens trobàvem un cop al mes i ens ho passàvem molt bé. Però després també vam participar dintre del Congrés de Cultura Catalana amb unes reunions que fèiem a casa d'en Xavier Bru de Sala i del Jaume Fuster, que preparàvem una mena de conjunt, d'agrupació d'escriptors en català. I fins que al cap d'un parell d'anys vam poder crear l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana, de la qual ell va ser el primer vicepresident i jo vaig ser el tresorer. Jo era el que anava a les sessions pagant els participants, etc. Això ens va donar peu a una sèrie de converses, viatges. Vam anar a Mallorca en diverses ocasions i amb aquest pla que dèiem de l'humor, ja me'n recordo que quan pujàvem a l'avió hi havia una hostessa de vol que era una noia molt revinguda, que era bastant grassa, i un deia, mira quina safata, que estava mal dit safata, no? I el Tisner li va dir, diu, és així, diu, perquè safarta com una lladra. Era un continu joc de paraules, tenien tant ell com en Caldés tenien una traça especial a buscar, a treure a la punta de qualsevol anècdota, de qualsevol situació que ells podien trobar. El Tisner, com en Caldés, m'estic referint a ell perquè eren gairebé com germans, doncs tenien una curiositat molt gran per totes les coses noves. No eren unes persones que s'haguessin ancorat en el passat i que rebutgessin tota la cosa nova que venia. Era un apassionat del motor, el cotxe era una eina per ell imprescindible, després va tenir una Vespa que anava amunt i avall i els ginys per escriure, els estris, els ordinadors, els primers ordinadors que van venir, ell ja s'hi va apuntar